Soc Maria Assumpció Jiménez Álvarez, porto 40 anys treballant a l'empresa i en aquest moment estic portant la direcció del Servei d'Atenció Primària al Penedès Garraf Nord. Ha estat una trajectòria llarga. Porto des de l'any 73, per tant fa 40 anys que treballo a l'empresa. I amb aquests 40 anys he tingut més de 10 canvis. He estat a diferents llocs i he desenvolupat diferents càrrecs. Els meus inicis a la institució van ser una mica per casualitat. Es podria dir que em van venir a buscar a casa. Jo treballava en un centre, una mútua, laboral i em van venir a buscar a casa perquè eren temps que van inaugurar moltes, es van fer molts edificis i molts centres nous. Concretament, la meva promoció va inaugurar l'Hospital de Bellvitge i el següent any es va inaugurar el Centre d'Atenció Primària de Just Oliveres. I així ens vaig entrar. Eren temps de moltes oportunitats. Nosaltres vam ser pioners en posar el primer servei de planificació familiar dins d'un centre d'atenció primària. I l'anècdota en concret és que, portats per la il·lusió, el vam pintar de color lila. Era significativament diferent que tot el centre. A dia d'avui, quan ens retrobem els companys amb els que vam compartir aquells temps i totes aquestes històries, encara ens provoca un somriure. Va ser molt divertit. Jo, primer de tot, vull destacar que jo em sento molt orgullosa d'haver estat treballant a l'ICS i de pertànyer a una marca ICS que, per mi, transmet molts valors, com són el coneixement, la confiança, la seguretat i la professionalitat. I per tot això em sento orgullosa. L'ICS m'ha donat moltes oportunitats. M'ha donat oportunitats de formar-me, de créixer, de fer-me gran com a persona i com a professional. I sempre he d'estar agraïda amb aquestes oportunitats. Suposo que és com tot a la vida. Les has de saber buscar, trobar i aprofitar-les. Pot semblar un tòpic i ho he estat meditant ara fa una estoneta i jo m'enduré el record de les persones. Crec que aquesta organització el seu potencial està amb les persones i compta amb gent extraordinària. Jo m'enduré un trosset, un record de cada una de les persones que he tingut l'oportunitat de conèixer i amb les que compartir aquests anys amb tots ells. Per mi el millor és això, la seva gent, que és gent extraordinària.